Mireu quina quadrilla que mos han vingut a disfrutar de les falles així a la plaça de l'Ajuntament de València. Efectivament, Jaume i amics, d'ací un momentet estarem en els semans Fernández de Beniel, d'Orihuela, que van a disparar, estic segur, una mascleta espectacular, perquè sempre ho fan de meravella així en la plaça de l'Ajuntament. Esta quadrilla ens ve des de l'Énova, una localitat que jo porto molt en el cor, no és la primera volta que passe per allí a les festes. I mireu, el primer any que plantem falla, mireu en quina alegria. Com esteu? Molt bé, hem vingut avui a veure la mascletà, tots els fallers i falleres del poble. Siguem una comissió molt xocoteta, enguany és el primer any que plantem falla, siguem 167 fallers i falleres. I així és una xocoteta representació. Bueno, i teniu tot el futur del món, perquè també tenim a les criatures per així, els fallers que faran gran esta falla. Ja en un primer any i tants comissionats, en l'Énova feia falta una falla sí o sí, precís, eh? El 20% de la població siguem fallers. El 20% de l'Énova sou fallers i de la mateixa falla. És que siguem 1.000 habitants, Això realment és com si fos una família. Ui, una senyora espontània, perquè esta dona de l'Énova vol eixir a la tele. Un segundito. Y acabarem la charreta. Ahora vamos a decir lo suyo también. ¿Y com se diu la falla? Perquè veig que porteu tots en el blusó com un estandard. Què és això? Es diu la falla al masclet. La falla al masclet, perquè vos agrada la traca manta. En el meu poble es tira molta pólvora en festes. Molt bé. Les festes de l'Énova, que són unes festes realment fantàstiques, però no sabia jo que n'hi havia tanta afició a la falla en el poble. Sí, enguany hem creat, a raïs d'una xocoteta així es va crear un comboi i hem fet una falleta, molt bé, una falleta molt xula i molt... Hem passat molt divertit. D'un comboi fem una falla, en l'Énova sou extraordinaris, allò és fantàstic. Bueno, i la primera crema que fareu enguany estareu esperant-la, el monument, tot per primera vegada, com si fuera la primera vez. Tots en jove, la més fadrina jo, la fallera major jo. Ah, eres la fallera major? No, la més major, Molt bé. No cal que ho digues, que no se nota res. Teniu el futur assegurat. Falla el masclet de l'Énova, amunt, que vaig molt bé.